Visitava el juvenil al camp de l'Unificación Bellvitge amb el difícil objectiu de no afluixar el ritme i sumar una nova victòria, i han fet un partit molt seriós als cervesers que els ha servit per assegurar els 3 punts. Han trigat una mica els de Martín Pose a adaptar-se a les condicions del terreny de joc, en un partit molt condicionat pel fort vent que ha bufat a la feixa llarga, especialment al primer temps. Els visitants han apuntat les seves intencions amb 2 apropaments d'Aitor al primer quart d'hora. Primer amb un 1 contra 1 que ha sortit desviat i després amb un xut refusat. La igualtat inicial s'ha trencat al minut 26, quan unes mans dels locals dins l'àrea, després d'una centrada d'Omar, han estat penalitzades amb un penal. El capità Manu ha assumit el llançament de la pena màxima i ha enganyat el porter per convertir el primer gol de la tarda que aplanava el camí cap a la victòria cervesera. Els de l'Hospitalet han tingut una ocasió molt clara just abans del descans, amb una rematada des del punt de penal que ha marxat fora per molt poc. L'Adam ha encarrilat el maig a la primera part i l'ha sentenciat a la segona. Al quart d'hora de la represa, passada llarga molt intel·ligent de Bordes, que troba la desmarcada de Naranjo i el davanter defineix ajustat a l'arrel del pal per fer el segon. Suárez ha perdonat el tercer just després en una oportunitat claríssima que ha aturat el porter. Semblava que posava en terra per mig els visitants i el mateix Naranjo ha rubricat l'avantatge amb el doblet en una acció que ha assistit Aitor amb una centrada des de la banda dreta després de superar un rival. Amb el partit ja resolt, el conjunt de l'Estrella ha seguit generant perill. Aitor ha buscat el gol amb un xut escurat a la banda dreta que ha acabat marxant a córner. I Karim ha ampliat el marcador a 5 minuts pel final. Suárez ha conduït l'acció atacant i ha marejat la línia defensiva local per acabar cedint al migcampista marroquí perquè anotés el quart. Amb tot, victòria clara de l'Adam, que ha hagut de treballar el partit per superar el bloc defensiu d'un Bellvitge molt ben ordenat i que ha desplegat un bon joc a la segona part per signar una golejada i no patir en el transcurs del maig. Venimos a un campo complicado, un equipo difícil, que es un equipo intenso, que trabaja bien. Y también el viento tampoco ayudaba a que nosotros podamos desplegar nuestro mejor juego hasta que nos pudimos adaptar y pudimos marcar, ¿no? Y luego sí que el equipo estuvo en la segunda parte muy bien, muy superior, controló el partido, llegaron los goles, aprovechamos las situaciones que tuvimos, jugamos un buen partido y creo que hay que estar contentos. Porque cada vez estamos más cerca de cumplir un objetivo que tenemos en el vestuario. Hem sortit esperant una mica l'Adam, aviam si fèiem bo l'empat i podíem aconseguir que estiguessin una mica més nerviosos i necessitaven la victòria, però ben aviat han jugat al penal, l'1-0, han dominat, han sigut millors i res. Nosaltres hem comès diverses errades que ens han penalitzat contra jugadors del nivell de l'Adam. Aquestes errades no es poden cometre, però els jugadors han donat la cara, hem intentat aguantar tot el que hem pogut ja a final de temporada i res, 4-0 fa mal, però content perquè com a mínim els jugadors han intentat respondre fins al final. Sabíamos que veníamos a un campo bastante difícil, donde la primera parte, ya que la grada aprieta mucho y ellos plantean un partido intenso, nos ha costado destrabarlo. Pero gracias a un penalti que era bastante claro hemos destrabado y ya en la segunda parte, donde ellos tenían que ir más a por el partido y se creaban más espacios, hemos conseguido destrabar el partido. Solo quedan 2 partidos para poder cumplir el objetivo y iremos a tope a por ello. La setmana que ve, el juvenil jugarà el seu últim partit de la temporada com a local contra el Cornellà. A falta de 6 punts per disputar, els de Martín Pose depenen d'ells mateixos per alçar el títol de la Lliga Nacional Juvenil.